no? La paraula Chartero, afortunadament, avui no és una paraula pejorativa, sinó de vegades tot el contrari, resulta simpàtica. Què fa que no tingui Sense presumir de res, suposo que he col·laborat jo a aquesta cosa. Escolta, i fins quan a una persona se li pot dir que és immigrant? Quin moment es deixa de ser immigrant a la vida? Cuando te fincas en el sitio que vas, dejas de ser immigrant. Molt bé. I els altres catalans, el seu llibre de l'any 64, pensa que té vigència avui? No lo sé. Lo que pasa que és curiós que a tant temps sortia ara la 18a edició. La 18a edició. Per tant, es continua llegint. Sí, a mi estic sorprès perquè em sembla que han passat suficients anys com perquè el llibre també s'hagi utilitzat. Vostè es va dedicar a la política durant uns anys de la seva vida, va ser dels senadors més votats. Sí, jo vaig ser en les primeres eleccions democràtiques, el primer va ser Benet de votos de tot Espanya, Sí. I el segon jo. I era un militant del PSUV, vos, no? Sí. Sí. I el No era PSUV... militant. No. Ens donava suport el PSUV. El PSUV, però éreu per l'entesa dels catalans, es deia, oi? La seva candidatura. Amb el Pujol, amb el Jordi Pujol també vau tenir una gran amistat. I continua tenint-la. Continua tenint-la. I potser encara més ara. L'altre dia vaig estar, fa 2 dies, vaig estar parlant amb ell, perquè vive aquí a l'Aliança, perquè té la seva mare hospitalitzada. I llavors, estava llegint allà al llit, i de cop i volta dic, però si aquest és el Jordi Pujol, s'havia sentat al costat, esperant que ja que et donés compte. Escolta, i sobre la L'estimo molt. Vostè es considera un escriptor català? Clar, primer tindríamos que saber quina definició. Una, ser català, l'altra, ser d'on és. Vull dir, tu agafes una antologia que dice José María de Pereda, escritor santanderino. Digo eso sin que sea cierto o no. Es fácil que no sea de Santander, pero cuando le hicieron eso, dirían, o sea que te encuentras con lo relativizado que puede ser normal. Molt bé. Si vostè, en els joves d'avui en dia, que han viscut a Catalunya i no han conegut els anys de la immigració dura, quin missatge els hi donaria? Va ser dur? Hi ha alguna cosa que s'ha de recordar d'aquests anys, de l'experiència que vau tenir? Jo no estic per donar, o no m'atreveixo a donar consells. Sou molt Però modest. sí que hi ha que tindre molta consideració cap al que ve, perquè pensa que ha deixat la seva llar, moltes vegades la família, una vida més o menys feta, i aquí tot això ho té que recuperar. A vostè se l'ha considerat sempre com l'escriptor dels pobres, no? Li està bé l'etiqueta? Consideri el que vulgui. Molt bé. M'agrada molt. Li agrada molt. Doncs moltes gràcies, per aquestes paraules. Sí. I per l'atenció que ens heu tingut. Molt bé. Moltes mercès.